Parlar de plans d'integritat és parlar de confiança amb la ciutadania, des del municipalisme català, des de l'Associació Catalana de Municipis, a través de la Fundació Transparència i Bon Govern. Iniciem, conjuntament amb l'Oficina Antifrau de Catalunya, amb el Consorci d'Administració Oberta de Catalunya, aquesta posada en funcionament dels plans d'integritat per als ajuntaments, amb una prova pilot a l'Ajuntament de Mollet del Vallès i una prova pilot amb l'Ajuntament de Terrassa, perquè volem estar per damunt i per davant de lo que fa referència a les obligacions legals. La integritat va per davant de la legalitat. La integritat et demana una autoexigència amb el que serien els comportaments ètics, amb el que seria la gestió ètica, amb el que serien els resultats avaluables dels responsables polítics i institucionals. I per això, des de l'Associació Catalana de Municipis, entenem que aquests plans d'integritat que fiquem en marxa per a extrapolar-los als diferents ajuntaments del país seran segell de qualitat dels comportaments ètics dels representants de la nostra conciutadania.